lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Hola, caricus! Parlarem una mica fluixet perquè en Roc està dormint. I com heu vist el títol del vídeo, el que farem avui serà reaccionar a l'últim vídeo que ha penjat en Marc Vázquez, que si no el seguiu, aquí us deixem el seu Instagram i el seu canal de YouTube. Us el deixem també a la caixeta d'informació perquè us subscriviu, perquè és un crac. És un crac i heu de veure els seus vídeos. I ell va fer un vídeo reaccionant a un vídeo nostre. Sí. I com que les bones idees s'han de copiar, doncs aquí estem. Aquí estem. Et tornem la pilota, Marc. I ara reaccionarem en aquest vídeo teu, així que, endavant! Sí. Doncs vinga, anem a buscar aquí el seu canal. Aquest és l'últim vídeo. Sí. Així que... A veure com es diu. Yeah! Posar Així la a contrallum, comptadora. sí, comencem així. Saps què passa? Que comencem amb el primer fail del dia, el primer fail d'aquest blog, que és que avui he decidit fer servir un pal selfie, però a la que el mous una mica... Mira. Espera. A veure, ha començat el vídeo i ha dit yeah! Sí. Però, fixa-t'hi, no ha fet la presentació que fa sempre. És veritat. Ja porta 17 segons i encara no ha dit hola, sóc en Vázquez, per si no em coneixeu. Per si no ens coneixem. Ens agrada molt la presentació que fa i sempre fa aquesta. I avui ens has fallat, Marc, ens has fallat. Potser encara ho diu. Va, a veure si encara ho diu. I ara què li heu passat a la càmera? Se li ha... Està torta, mira. El pal selfie, se li ha... Ui, què és això? Què és això? Roba bruta, no? La roba. Bueno, ara t'ho explico. Abans d'explicar-t'ho, deixa'm que deixi el pal selfie. Em torna boig. Millor. I Deixa-ho, fill, ja està. Marxem. Ara t'ho explico, Ara t'ho explico. Va. El seu Insta, per si no el seguiu. Ja fent recursos... Que xulo, això. Va. Ui, quina por. Doncs efectivament, això és una bossa de roba bruta. És la meva funda nòrdica, que li he posat tota la roba bruta a dins i ens en anem a posar la rentadora. Perquè la van life no vol dir que siguis un guarro, vol dir que pots anar a posar la rentadora de tant en tant, saps? Si vols, acompanya'm i així t'ensenyo com és el procés. Pam! Perfecte! I hi ha una cosa que sempre passa, que és que mai tinc dinerons, perquè s'ha de posar monedetes o un bitllet de 10 euros. Però no tinc un duro en efectiu ara mateix. Ei, mira que ets de darrere. Llavors, primer anem a treure diners i ens en anem cap a la bugaderia. Admirat. Això abans era la caixa, però es veu que ara, doncs ja no. Ostres, ja no hi ha caixa. I què és, ara? Una pena. Els haurem de recitar el poema de Nadal. Preparats? La caixa és tancada. La senyora Pepa saluda el carter. Que tingui un bon dia. Avui és Nadal. No té una carteta? No té una... Anem a buscar un altre caixer. Quin crac. Clar, necessita... La decoració no està disponible. Quina cagada, Ens anem a la tercera caixa de la tarda. Sí, això Això amb la bossa, no que anava a dir, amb el nòrdic i tot, mare meva. Mira, ja està aquí. Ja ha arribat. Mira, abierto de 8 a 22. Tots els dies de l'any, El dia de Nadal pots anar-hi. Doncs finalment ho hem aconseguit, finalment hem arribat amb dinerons, 20 euros m'ha deixat treure, jo em volia treure 10, però m'ha dit que no en tenia. Si els tens. I els anem a invertir a la màquina més satisfactòria del món sencer. Tachan! Pensaves que seria tan fàcil tot, Hosti, mare meva, quin fail. Doncs ara toca l'aventura de cada vegada que... Caricus, mireu, aquest clip, ha agafat aquest clip, o un clip, més o menys un fotograma d'aquest clip, per fer la miniatura. I a la miniatura, jo quan he vist aquest clip, no m'he fixat que posava lavadora, secadora a darrere.
i pensava que estava en un hospital vestit, Ah, sí que amb sembla, el sí que típic sembla. vestit verd, i la mascareta i tot, entre una cosa i l'altra. Entre Ah, així, la mascareta ja és habitual, però sí que entre això i té la el mascareta, color semblava de ben metge, bé té que el estava a color de l'hospital, metge, eh? sí, sí. I al moment dic, ui, què li ha passat? Està a l'hospital? I llavors dic, vaig a ficar la rentadora i dic, no. O sigui, continuem. A veure què explica. He de venir aquí, que és anar a buscar canvi. Això s'acaba resumint en prendre's un cafè o alguna cosa així, perquè si no, No excusa. no ho aconsegueixes mai. Però he vingut i he deixat la roba aquí, i ja l'he deixat posada a la rentadora. Si me la roben, que me la robin. No sé. Esperem que no. Pesa massa com per anar amunt i avall aquí ara. He anat a 3 caixes, saps? És que a veure, pobre. Res, anem a buscar canvi i això, prendre'ns un cafè, una cosa així. Bon profit. És l'excusa per fer el cafè, que Sí, és sí. eh? Vale, tornem-hi. Ja te'l Ara canvi, sí. ja te'l canvi. Vinga, Va, preparats sí, per ara al sí. moment satisfactori? Vinga, va. Vinga, és com si guanyés calés ara, eh? És com... Vinga, vinga, vinga. Ei, Hola, hola, que ben alegria, alegria. Que no n'hi ha caigut. Ens ha tocat. Ara li he posat per aquí 9 euros, 9 eurassos. Déu-n'hi-do, Hem posat l'aigua a 50 graus, tanquem la porta, Oh, on on? i Si sencer. trenca la porta, també. I no roda. No va? Va, encenta. Varo al Varo. Tanca-li, home. No, sisplau. Podries esperar un moment, no? No li funciona. Però està pitant. No! Què vol dir això, que pita? Varo. Què és això? De veritat que no he fet res a posta. Que la vida em somriu així Què d'aquesta feim de manera. vida? Ara hi ha un número de telèfon aquí que s'ha de trucar No, i llavors és que- veiem com ho solucionen. Normalment et diuen, doncs posa-ho a la del costat. Però jo he triat la més gran i la I del així costat. Encara pica, eh? La rentadora. Quina merda. Ai, pobre, em fa una pena. Ha deixat de picar. Em fa ben pena, la veritat. Jo foti l'hòstia. No. No sé si se sent. Espero que sí. Si no, ho subtitularé. Ja funciona, eh? Avui és la marató i jo ja he fet la meva donació. Tu ho has fet o què? Sí, ja ho vam fer, ja ho El vam link fer. aquí baix perquè la facis ara mateix. Ja l'hem fet, ja l'hem Right Sí, ja ho now. vam fer. I he pensat que si el Xena rapa, doncs es rapa la barba, doncs jo també ho he de fer amb el cap, saps? No sé si és per la marató o és per una bona acció o és perquè ho necessito. Però bueno, aprofitem l'estona d'esperar de la rentadora. M'ha dit, no, és que m'he discutit amb ell, amb aquest senyor, perquè sempre passa, saps? Que poses els dinerons i després no funcionen. I diu, no, posa-ho al costat, però és que al costat no li cap tot, senyor. La seva obligació és posar-me 2 rentadores petites perquè m'hi càpiga tot el que hi cap en una gran. Va, No? És lògic, o no? és que si no és un timo, no? 30 minuts després hem posat la secadora. Això va evolucionant, va agafant forma, això. Li queden ara 9 minuts. No hi ha Va temps, per això. fer un cafetó, no? I he aprofitat per anar a la pelu. Ostres, No m'he fet res diferent, només passar la màquina. Però bueno, ha sigut l'excusa perfecta Aprofita el temps. per anar-hi, perquè feia temps que hi volia anar i així m'han donat canvi per posar-lo a la rentadora, que són uns xinorris molt majos d'aquí del barri. Hem d'esperar 10 minutets més. vinga, va. Mira, ja està. Mira la seva bossa, que és la funda nòrdica. Ah, clar, molt bé. Doncs ja està. Aquesta seria la secadora que acaba de sortir. A veure si Ha és quedat sec. tot mig mullat, mig humit. Ah, mig veus? mullat, Com diu. sempre, Això a vegades però també. bé, Sí, ja passa. demà s'acabarà de secar. Demà. I ara doncs toca convertir-se en l'home del sac una altra vegada. Aquests dies que quan vaig a posar la rentadora sempre recordo la cançó de Marcus FM, l'home de la bossa de plàstic al cap. No sé per què la canto en bucle quan vaig amb el sac. No pillo, L'home no. de la bossa de plàstic al cap. L'home de la plàstica. A veure, això de l'home del sac a mi em recorda només
el que em deia la meva àvia quan era petita, si no em portava bé que vindria l'home del sac. No amb aquesta cançó que diu ell. Jo no la conec, la cançó. Però tu potser la coneixes. No, jo potser no la conec. Siguent del Vallès, potser aquí tenim una altra tradició, però jo no la conec. Doncs apa, Continuem. ja hem arribat. Ara només queda ordenar tot aquest desastre de roba per tot arreu, per doblegar, per guardar, Per acabar de secar. i això em posaré a fer. I demà no sé si hi haurà vídeo, perquè demà treballo tot el dia, de 8 del matí a 8 del vespre. A veure, no ens fallis, no ens fallis. No. Blogmas diaris, ho recordo. Si tinc una estona, farem un vídeo. Si no, no el farem. Ja. I ja està, això és tot per avui. Recorda de fer la teva donació a la Marató, Ja l'he fet, de fer-me like al vídeo, de subscriure't al canal Ja ho i tenim. de fer-li molts petons i abraçades al teu grup Bombolla. Hola, bombolla. Ens veiem i fins la propera. Adéu-siau. Adéu. Mira, La pantalla final mola, sí, xulo, que té un final. S'està pintant tot. Sí, em ve ganes d'agafar el paint i fotre-li el paint. La bomboneta groga. Que és una... En realitat això, el logotip, és una bombeta, te'n recordes? Ah, sí. Que és una bombeta. Bé, caricos, ja heu vist les nostres reaccions al Blogmas d'en Marc Vázquez, que és boníssim, és un crac, l'heu de seguir si no el seguiu. I res, que ens ha agradat molt el vídeo, ens ha fet molta gràcia. I la veritat és que el vídeo que va fer ell del nostre canal feia més gràcia el seu vídeo reaccionant al nostre vídeo que al nostre propi vídeo, que l'original, perquè el tio és un crac i només amb les seves sortides i anades d'olla és que és molt bo, l'heu de seguir. Així que, caricos, despedim aquí el Blogmas d'avui, que ja és 22. Sí, així que ja queda ja es va poc. costant al final. Clar, llavors queden 2 Blogmas només, a part d'aquest, 2 més. Sí, Fins al 24, ja ja sabeu. ho haurem aconseguit. Així que, caricos, adeu! Fins demà! Adéu. Adeu, fins demà, caricos!